Hola, bon dia, bona nit a tothom. Avui us vull parlar d'un dels grans museus que tenim a la ciutat de Terrassa, però abans d'entrar en matèria, sabem què és un museu? Sabem quina funció tenen els museus? Sabem quin és l'origen dels museus? Doncs aquest és l'objectiu d'aquest vídeo, explicar la història dels museus abans de parlar del que tenim a Terrassa. Els museus van néixer amb un objectiu molt concret, que al llarg dels segles ha anat variant una miqueta, però la base comú s'ha mantingut, que seria la de poder recopilar, preservar, conservar i finalment mostrar i compartir tots aquells elements que s'han anat desenvolupant i forjant a la nostra història des de la perspectiva de la seva relació amb la societat. Per a donar un major valor a la concepció museística, van sorgir dos conceptes, el concepte de museologia i el de museografia. El primer estudia la història dels elements interns del museu, els seus determinants externs com pot ser l'atenció al públic, els organismes titulats, etc. i les interrelacions entre els uns i els altres. I l'altre concepte, el de museografia, tracta sobre el conjunt de les tècniques i pràctiques que s'apliquen en el museu. Un primer origen el trobaríem a l'antiguitat, en aquestes grans civilitzacions que tenen en ment, que tenen la premissa d'ampliar territori. I com ho fan? Conquistant, expoliant, dominant, aconseguint aquests botins de guerra que d'alguna manera aniran ampliant les seves riqueses i que de mica en mica es troben amb aquests grans tresors, no? I que d'alguna manera el que provocarà és que també ha d'haver-hi persones que facin la custòdia de tots aquests grans tresors. Durant l'època clàssica es van fer grans construccions de temples dedicats a les seves divinitats i a la consagració de les muses, Mouseion, on s'exposaven obres d'art dedicades a l'adoració i es rebien els exvots que eren protegits pels sacerdots, qui, a més, portaven el control de cada peça, fent un petit o un primer registre de tot el que tenien, pintures, estàtues, ornaments de materials, pedres precioses, i amb el temps es van obrir també aquestes portes a diferents artistes, savis, filòsofs més cèlebres, per descomptat. Posteriorment, començaran a sorgir les primeres col·leccions, les medievals, tant eclesiàstiques com principesques. Les esglésies i les catedrals es van convertir en autèntics museus, on dipositaven manuscrits, estàtues, joies, relíquies de sants, etc. Els objectes principescos serien principalment les antiguitats i tresors recopilats durant els segles d'espolis i invasions. En el Renaixement, les monarquies europees comencen a formar les seves grans col·leccions, ampliant el seu contingut amb objectes i tresors d'altres cultures, antiguitats i amb rareses que tenien un clar rol educatiu. Aquestes col·leccions únicament podien accedir les èlits polítiques i intel·lectuals i són tan variades que es poden classificar com a col·leccions eclèctiques. La il·lustració va portar en si un corrent filosòfic que propugnava un model d'estat humanista i racionalista. Sorgiran les primeres acadèmies, galeries, com a espais per a recopilar el coneixement científic de diferents realitats. El seu contingut es classificarà per temàtiques, gèneres, per tipologies com arqueològiques o antropològiques. Amb el pas del temps, aquesta concepció anirà variant fins que en el segle XVIII sorgeix la idea del museu públic. Aquestes primeres galeries il·lustrades privades són un centre de recerca, amb una visió molt sistematitzada de la realitat, que anirà dirigida a l'educació del conjunt de la població. Van abastar la idea de progrés i la societat té dret a accés a la cultura, a tenir una educació llibertadora. Gradualment, els museus aniran diversificant les seves tipologies i tindrem museus de ciències naturals, museus d'arts, museus d'arqueologia, etc. Les seves col·leccions aniran també canviant, modificant-se conceptualment, enfocades cap al seu públic per facilitar la seva comprensió i que puguin gaudir-ne molt més del que hi ha en el seu interior. Quan vols fer la teva col·lecció, has de tenir primer de tot l'interès en alguna cosa. Jo tinc aquest interès i col·lecciono tant la seva obra com coses relacionades amb aquest personatge. Però a Terrassa, a finals del segle XIX, va haver-hi tota una sèrie d'industrials que van tenir la seva passió en recopilar el que eren teixits antics. La tradició de la indústria tèxtil al nostre país, amb exposicions arreu d'Europa i les publicacions científiques, van fer despertar un afany col·leccionista, on sorgirien diferents noms que voldrien competir, en alguna manera, en tenir les millors peces entre les seves col·leccions.
Alguns d'aquests col·leccionistes documentats serien Miquel i Badia, Cabot, Pascó, Omar, Gené, Fortuny, Rodon, Samarat, etc. Entre els noms lligats a aquest moviment de mecenatge cal fer esment a Josep Biosca i Torres, un industrial llaner nascut a Terrassa i que va ser l'artífex de la creació del Museu Tèxtil Biosca, l'embrió de l'actual Centre de Documentació i Museu Tèxtil de Terrassa. Amb el suport del també industrial terrassenc Josep Badrines, van propugnar a l'any 1946 el que seria un gran museu tèxtil a Terrassa. El 21 de febrer de 1946, Biosca va comprar la col·lecció de teixits d'Ignasi Abadal i Soldevilla, ubicada al carrer Santa Anna de Barcelona. La compra es va formalitzar per un import de 500.000 pessetes i va suposar l'ingrés de 680 teixits sols més uns altres 1.860 muntats sobre cartrons. Després de la mort d'Abadal, el seu gendre va posar a la venda una segona part de la col·lecció, constituïda per 1.429 teixits, la qual va ser adquirida pel Museu Tèxtil Biosca el 2 de març de 1951. Amb aquesta segona adquisició, la col·lecció passava a comprendre gairebé 4.000 teixits, situats cronològicament entre els segles IV i XIX. Teixits andalusins, bizantins, coptes, perses, xinesos, japonesos, turcs, precolombins, europeus, etc. Després de la seva fundació, el museu va ser instal·lat a la nau industrial del carrer Sant Isidre de Terrassa, número 6. Només era obert amb una visita concertada. Biosca va donar el nom al nou museu, Badrines, n'era el president, i l'historiador Francesc Torrella Niubó era el director. Al 1953, el museu es va constituir com a patronat i va traslladar la seva seu a l'Institut Industrial de Terrassa, al carrer Sant Pau, número 6. A principis de gener del 1956, coincidint amb el 10è aniversari de la seva inauguració, es va establir la visita pública i gratuïta a l'equipament. 3 anys més tard, els industrials van decidir donar el Museu Tèxtil Biosca a la ciutat i es creà un nou patronat amb la participació de l'Ajuntament i l'Institut Industrial. Llavors va passar a anomenar-se Museu Municipal Tèxtil Biosca. Durant la meitat del segle XX es van anar produint noves adquisicions, més donacions de particulars i de mica en mica es va anar incrementant el que era el patrimoni del museu. Així, en el 1962 s'adquireix també part de la col·lecció d'indumentària civil de Josep Moragas Pomar. Després, la Diputació de Barcelona, que ja s'havia unit a l'Ajuntament de Terrassa a la gestió del Museu Tèxtil, va aconseguir donar la col·lecció de teixits antics de Ricard Vinyes. Com a conseqüència de la fusió de les col·leccions Biosca i Vinyes, es creà el Museu Provincial Tèxtil i es va construir un nou edifici al costat del Parc de Vallparadís i va ser inaugurat el 14 d'abril de 1970. El Centre de Documentació Museu Tèxtil ha anat guanyant, ha anat ampliant el que són les seves col·leccions, el seu patrimoni. Tenen unes reserves que són una meravella, que quan fan portes obertes és super recomanable anar i veure tot el que tenen guardat en aquestes reserves, en aquests calaixos. En el 2003 van haver unes reformes a l'edifici i d'alguna manera això també va aconseguir poder oferir uns 160 metres quadrats d'una biblioteca que pels estudiosos en el tema d'indumentària i teixits és una passada. També tenen l'Imatex, tot un banc d'imatges que pots veure pràcticament tot el que tenen a les seves reserves al Museu Tèxtil. Tenen un parell d'exposicions, de sala d'exposicions temporals i alguna permanent que també cada cop que van fent és genial, vull dir, a mi m'encanta aquest museu i cada cop que fan una cosa nova, ahí que voy con mis draculines. I res, bueno, això ha sigut molt breu, explicada la història dels museus i en concret l'origen del Museu Tèxtil de Terrassa. I res, espero que us hagi agradat, això és fins ara i fins la propera. Adéu!